On estan? Merda. Aquí. Va. Què són, sèniors? Sí. Buah, com van aquests? Mira, aquí. Va, van destroyers. Després s'enfonsen. Una mica lentes. Tira't, Paula. Va. Va, nenes. Tío, tengo que más pulso que tu tío. Doncs jo treballo guanyant-me la vida així. Ja veus. La penya que es mor al dia, per culpa. Te dediques a matar gent, no? Amb la pibeta allà, així. Som el Dexter, tio. Ojo la seva. Bona. Ah, sortida. Bueno, vale. Ara has sigut tu, mamón. Para, no m'empenyis. Hem de fer foto d'equip, no? Foto d'equip. S'han obert. Vale. Ahora hay opción, ¿eh? ¿Te has visto cómo arranca Mataró, tío? Da miedo, Però és que la xusta peixet, tio, està malament. Va. Esta ciaboga es crucial, ¿eh? Va. Va, fortes. Andan bé, les seves? Però ara estan rebant millor que al principi. Reboten una mica.
I marques van una mica així. Marcant no van igual. La Núria amb la Heli Hansen allà, tota xula. Ens hem fet una crona de puta mare, cony. Realment el fill de puta no aguanta el timó, tio. Bona. Va, Carles, cony. Va, ja. Tio, va pel meu rabo, cony. Què estàs fent, Mataró? Què fan? Què ha passat? S'han comido la bolla! No jodas! Oh! S'han menjat la bolla, s'han menjat la bolla! Palla! Són nostres, ole! Són nostres. Va, Va, per Cambrils! Va, ben fort. Ole! Comido la bolla! Va, veig somriures i tot, en Carles està somrient. La Cambrils està cagada, mirant endarrere. Mira darrere i apreta les Ui, va bé, la Núria es cau de l'alegria, recordant l'Euskotren, quina gorra més xula que porta. Però la senyora Estribor ho fot de puta. En el timonel, hoy, mañana y durante un año. Ole, que grans! Ahí te he visto, chaval. Que no te enteras que la vida... Yes, ai, Arschloche! No escupis a la meva càmera. Són nostres Cambrils. Tu la vaig remuntar! Va, no et clavis, Carles! Merda! S'ha clavat aquí. M'he emocionat, Oh, quina llàstima! Les teníem, m'ha entrat bé a la seva boca. Ui, mira, a veure. Sí, la boca es queda parada la barca. A ver si no sobra molt. M'he anat por ahí, aquí. Penso en coses i m'animo, em poso nerviós. Encara queda molt, tio, encara queda molt. Un llarg. Queden molts metres. Que va, tio. També les atrapen, tio, que les atrapen, ja veuràs. Home, jo estic d'acord, que són molt guais, tio. El millor sènior femení que hi ha hagut en la història del Bètol, però... no m'estiris els peus. Mira com remunten ahí. Estic veient la vena del coll d'en Carles des d'aquí. Mira com remunten, mira com pugen ahí les guarras. Que puta, Se tiran cuando les da la gana, ¿sabes? Ja. Uy. Ai. Vaig a mirar. Hòstia! Ojo, Hòstia! Ojo, que això és com batels amb Santa Cristina. Va, cony! Va, cony, tia. Ahora se van a apretar, me cago en su puta madre. Llàstima, Podrían haber ganado, Estàs sobreviviendo, vamos a buscarlo, va. I acabem. Ai, merda, està amb